La nostra plaça Major ara mateix s'obri al món de l'espectacle, però no a qualsevol espectacle, a espectacle de travestisme. I tampoc a qualsevol espectacle de travestisme, anem a viatjar al passat, a la història, com comença a ser este espectacle considerat important en la nostra societat i el que ha aportat a la societat, tot i que en algunes ocasions ha sigut important, però ha callat el que ha anat fent, el camí que ha anat fent el món del travestisme en l'espectacle. A veure si no se me trava la llengua. Bueno, anem a parlar amb Juan Carlos Usó. Com estàs, Juan Carlos? Hola, molt bé. Ell és llicenciat en Història, doctor en Sociologia, és bibliotecari, però en este cas el tinc així com a escritor i autor de Orgullo Travestido, que parla... Té dos vessants, no? Una part seria la biografia d'una de les primeres persones que feien tipus d'espectacles a Espanya, i una altra vessant sociològica, no? De com la societat rep o com enriqueix la societat este tipus d'art, d'espectacle? Com ho definiries tu? Sí, bueno, el gros del llibre està dedicat a la figura d'Edmond de Bries, d'un pioner del travestisme aquí a l'estat espanyol, i la segona part, ja diguem-ne d'insertar el que seria el travestisme no sols en el món de l'espectacle, sinó en la societat en general. Això he volgut dedicar-li l'epíleg del llibre, que és bastant més ampli, i això, en el qual he intentat contextualitzar la vida d'esta persona o esta manera de fer espectacle? Bueno, esta forma d'entendre la manera de ser i la manera de viure, no? Estem parlant d'espectacle, estem parlant de cultura, estem parlant d'art en una època històrica en la que tenim que reivindicar la importància i el pes de la cultura com a... És allò que expliqueu, no?, d'alguna manera el que està passant en la societat, o inclús avança en algunes coses el que està passant a la societat, no? Sí, bueno, és un camí en doble direcció, no? És a dir, l'espectacle, jo crec que per una banda reflecteix els gustos de la societat, però també els modela, és a dir, els adequa moltes vegades a nous temps, per exemple. He de reconèixer o no conèixer la figura d'Edmond de Bries, que ho dic bé, no sé. No ho sé, jo tampoc sé com... Perquè és un home artístic que va agafar, suposo que sí, afrancesat. Bueno, no el coneixia i per culpa teua, afortunadament, m'ha picat moltíssim la curiositat. És un personatge fascinant, no? Com te'l trobes tu? Pues jo me'l vaig trobar un poc de casualitat, perquè jo, el tema, diguem-ne, de la meva especialitat és la història de les drogues a l'estat espanyol. Sí, de fet, tingues un relat dels teus llibres, Drogas i cultura de masses, L'aventura psicodèlica en Espanya, 20 horas de realitat, Nos mata la heroïna, en fi, són estudis o llibres que giren al voltant de les drogues o de la cultura. Sí, i jo estava buscant notícies referides a drogues en la premsa de Castelló, en concret en l'Heraldo de Castelló, i passant fulles, en l'hemeroteca me vaig trobar en un exemplar de l'Heraldo que anunciava una actuació en el teatre principal d'este personatge d'Edmond de Bries, i m'ha cridat l'atenció perquè deia esta noche interpretarà su famoso tema La cocaïna, una cançó que cantava que es deia La cocaïna. I a partir d'ahí, de moment no vaig fer res, vull dir, me vaig limitar a fer-la... Te va cridar l'atenció simplement. Sí, vaig fotocopiar la fulla del diari i ho vaig deixar aparcat, no? Fins que vaig arribar a un moment d'aixòs que te trobes sense matèria d'investigació, jo sempre procuro estar investigant sempre alguna coseta, i me vaig preguntar el mateix que tu, qui era este personatge. El primer que vaig acudir va ser perquè sabia que l'Ajuntament havia publicat una història del teatre principal, així en molt de detall, i com en la premsa li donaven tant de rebombori, pensava que allí me trobaria ràpidament qui era. I el primer que me va resultar curiós és que no venia mencionat les actuacions. Els 3 dies crec que va actuar en el teatre principal Edmond de Bries. Quan així va ser, segons la premsa, segons el que tu contes, va ser notícia l'anunci de l'espectacle d'Edmond de Bries i va ser un èxit, aquest espectacle de crítica de públic i de tot. Sí, l'anunciaven molt de... De bombo i plateret. Sí, sí. I entonces me va cridar l'atenció que en esta història del teatre principal ni ho mencionaven. Vaig escarbar un poc per internet, vaig fer alguna averiguació, vaig descobrir que era un personatge nascut a Cartagena i el primer que vaig fer va ser dirigir-me entre professionals a la bibliotecària de Cartagena i me va cridar l'atenció que tampoc sabia res. De fet, allí
tinc entès per les teves investigacions que allí ni la premsa li feia massa cas en el moment d'èxit de la seva carrera. Només quan en el moment d'actuació, però vull dir, s'ha perdut, és un personatge totalment perdut per la memòria històrica, ni té cap nom de plaça, ni carrer, ni cap associació cultural, ni cap teatre que duga el seu nom, un perfecte desconegut. I això ja va ser suficient motiu per a que me posara a escarbar, sobretot en revistes dedicades al món de l'espectacle, una que es deia Ecoartístico, per exemple, que es va publicar durant molts anys, però bueno, en periòdics de tota mena i tal, perquè el personatge venia en l'Heraldo de Madrid, en el Liberal, en l'Imparcial, en ABC, és a dir... Ubiquem en l'època, ell naix al finals dels 1800? N'hi ha dades? Sí, se'n van 5 o 6 anys. L'any que figura oficialment de naixement és 1897, però jo crec que se llevava anys i de que nàixer 6 o 7 anys abans. Sí, probablement 1890 és la data més ho vinc a dir perquè és nascut a Cartagena. El que sí que has pogut averiguar és que en un moment donat son pare mort, se traslladen a viure a Madrid, ell, sa mare i la germana. Una germana menuda que després va destacar com a ballarina, també, sí, Magda de Bries. I s'introduís en Madrid, en el món de l'espectacle, a través de la confecció d'indumentària? Sí, ell ja des de ben jovenet el van agarrar com a aprenent en una sastreria i aleshores va destacar per la seva habilitat com a modisto. I dintre de lo que és ja el món de la confecció, ell se va especialitzar en la confecció de vestits de fantasia, sobretot per a altres artistes. Que hem de dir, perquè consten les fotografies, que són peces molt sofisticades i difícils de cosir. Els artistes tiraven el resto ficant-se coses complicadíssimes. A més, se veu que ho feia en una velocitat pasmosa, perquè en moltes actuacions el punt final era confeccionava un vestit davant del públic i el rifava entre la concurrència, sí. I si podria ser un exemple d'un vestit en l'actuació de l'època, és ell travestit? Sí, és ell en Valparaíso, en Xile, en una de les gires que va fer per Sud-amèrica. Doncs m'has de contar com és que passa de cosir per a d'altres artistes, estrelles i tal, a dir, esta bata me la pose jo, seria un pas, i l'altre pas seria, i ara me pose davant del públic. Sí, bueno, a veure, ell no va deixar mai de ser modisto. Per més èxit que va tindre com a transformista, com a imitador d'estrelles, que és com li agradava... I este és ell sense travestir. Sí. Pues se veu que en alguna festa que van fer el personal del taller del sastre on ell treballava es va posar a cantar i algú li va dir, pues no ho fas mal i tal, i això... I se veu que tenia molta facilitat no sols per a assumir el personatge al qual estava imitant. Sí, perquè de fet ell fica el popular imitador d'estrelles, que era un denominador comú, tot i això avui en dia en el travestisme també hi ha molta imitació de les icones, de la música per excel·lència. Em té igual que si te'n vaig a una Aretha Franklin que una Madonna, que a més així, més completista en aquella època, més rockera potser avui en dia, no? Sí. Però una de les facetes és la imitació, però que no es queda ahí, perquè després... Ell va després tindre repertori propi? Sí. Ell és un personatge que va cuidar molt el repertori, és a dir, el seu fort era, per un costat, el vestuari i per un altre costat el vestuari. No tenia probablement una gran veu. N'hi ha una, qui tinga curiositat, en YouTube es pot escoltar una cançó... L'he escoltada. Japonesita. Per culpa teua, m'ha posat a investigar. No tenia una gran veu, però en els ademans, els gestos, era capaç de suplantar perfectament la personalitat de Raquel Meller o la Fornarina o la Cachavera o qualsevol de les artistes que ell imitava. I aquesta fotografia, me deies, era en un dels seus viatges a Xile, m'has dit? Sí. O sigui, que la figura artísticament és important, fa gires per tota Espanya, de fet tu te'ls trobes així a Castelló anunciat i aplaudit, i m'estàs explicant també que va a Xile, vull dir, el personatge artístic triomfa. Sí, va triomfar, va guanyar un munt de diners, aclamat a nivell de públic, va estar en Argentina, en Xile, en Venezuela, en tota seguretat, en Estats Units també va guaitar,
va actuar per tot l'estat espanyol, incloent les possessions del nord d'Àfrica, i sí, és així. Què més me contes d'ell? Què més crida poderosament l'atenció? Hem parlat de lo que és la posada en escena de la seva vida artística. Però quins altres matisos té ell, o la seva personalitat, o la seva manera d'actuar, no sé, que l'hagin fet especialment atractiu quan l'has estudiat? Em va cridar molt l'atenció un aspecte que, i per això he titulat el llibre Orgullo travestido, tal vegada la paraula no seria més adequada, no seria orgull, sinó dignitat, perquè un any abans de vindre aquí a Castelló, en 1921, l'autoritat governativa li va prohibir actuar en Madrid. Li va prohibir actuar degut als escàndols que se muntaven durant escàndols que muntava el públic o certa part del públic, gent bastant grollera que anava més a posar-se en l'artista que a gaudir de l'espectacle, i per a evitar aquests altercats l'autoritat governativa li va prohibir actuar, i ell el que va fer va ser escriure... Que manda aquello, que dia trillo, no? Perquè anem a veure, els que munten el cacau i es fan l'espectacle no són castigats, el remat és l'artista el que ha de ser castigat, en fi, la societat. Sí, i ell el que va fer va ser que va escriure una carta oberta al director de, crec, si no recordo mal, parla de cap, del diari L'Imparcial, que era un dels diaris més importants de l'època, queixant-se, dient això que tu estàs dient, és a dir, a veure, jo quin mal he fet. Que prohibisquen estos en arguments entrats. Jo que he actuat davant de reis i no m'han dit res i tal, i això, perquè se me prohibís. I va escriure, va publicar la carta en el diari, i ell al dia següent es va presentar al teatre i va actuar, con un par. I entonces, és a dir, esta part seua me va resultar també molt interessant, és a dir, com no es va esglaiar, sinó que l'home va defensar en tota la dignitat, efectivament, la seva professió. I això és una de les vessants que m'ha interessat. Una altra, que sobre haver triomfat àmpliament, ell mai va deixar la professió, com deia, de cosir. Ell sempre va fer tratges, els seus es feia d'ell, però feia el de moltes altres cupletistes. I després també va cridar molt l'atenció, perquè així com he pogut documentar molt bé tota la seva vida, inclús el dia en concret, els teatres on va actuar, per tot l'estat i això, la seva mort queda desdibuixada, sí, inclús n'hi ha diverses versions. Ella plega a la Guerra Civil viu? Bueno, sí, n'hi ha una versió, probablement la més fiable, que diu que va morir durant la guerra, no com a resultes del conflicte bèl·lic, sinó en sa casa i tal, pobre, probablement malalt i oblidat de tothom, però n'hi ha una altra versió que diu que no, que va sobreviure a la guerra, que inclús va col·laborar en la policia franquista delatant altres homosexuals i que va regentar els últims anys de la seva vida una merceria que encara existeix en Madrid que es diu el Botón de Oro. Però això no està contrastat, està en punts suspensius. No, jo te puc dir que... Si va faltar durant la guerra però de forma natural o si va sobreviure... Te puc dir que fins i tot vaig... El que està clar és que l'artista sí que va desaparèixer. Entre les coses el franquisme prohibia els espectacles de travestisme. La seva davallada comença abans, al temps que l'espectacle que coneixem com a varietés decau. La copla i els varietés comencen a decaure en benefici del swing i el tango. El tango i el swing s'imposen com a ritmes i, a fi de comptes, les artistes que ell imitava eren totes artistes de la Belle Époque, que van triomfar abans de la Primera Guerra Mundial. I el públic ja de finals dels anys 20 i dels anys 30 està demanant ja un altre tipus d'espectacle. Sortixen al fil d'ell altres transformistes que ja presenten un altre tipus de... Que també van introduint aquestes innovacions en els espectacles, van fent-se moderns. Exacte, diguem-ne que el seu estil ja decau abans de tot això. I digues, la seva germana era ballarina, però anava en ella als espectacles o ella va fer carrera? Sí, anava en ell i després va fer carrera en solitari també, Magda de Bries. Se va ficar de Bries també, com ell. Sí, ja se veu que ja tenia... Ell quan va començar es deia Salmar. Salmar, que és, perquè el seu cognom de veres és Marsal, i era al revés, com a indumentarista crec que era, no? Indumentarista Salmar.
I després ja es va posar Egmont de Bries, no sé per quin motiu va triar este nom. Era aquella societat, per exemple, la societat franquista va ser molt repressiva en l'homosexualitat, molt d'amagat, tot, molt d'oscurantisme, marginatge, fins i tot, etc. La Mariquita Graciosa, per entendre-nos, sobre l'escenari. Però ella és anterior a aquesta època. Com era en aquesta època? També era difícil? Sí, o sigui, la heteronormativitat no és una cosa que naix en Franco, vull dir, ja està imposada, la heterosexualitat imposada ja és una norma social anterior. De fet, lo curiós d'aquest tipus de personatges, com ell no va ser el primer travestista, el primer transformista espanyol. Abans d'ell va haver un altre que li diuen Ernesto Folliers, que crec que ell el va conèixer, no? Sí, són quasi coetanis i tal. I, a veure, el primer transformista que va actuar en els escenaris espanyols era un italià que li diuen Fregoli, i que el que passa és que aquest personatge es transformava no només de personatges femenins, sinó també masculins. I la característica de Fregoli era la celeritat en la qual canviava de personalitat. Fins i tot la psiquiatria té un síndrom anomenat síndrom de Fregoli per designar aquelles persones de personalitat molt assovint. I després de Fregoli, que estem parlant d'una època, estem parlant de finals del Dènem. Que canviar-se de personatge avui en dia tecnològicament pots fer-ho ràpid. Però en aquella època no era tan fàcil, per això tenia molt de mèrit que poguera canviar ràpidament de personatge, en aquest cas el transformista italià al que fas referència. Després va vindre un altre francès que li diuen Monsieur Bertin, i este va ser el que li va... A Bertin sí que va arribar a veure Egmont de Bries, sent jovenet en Madrid, i va ser el que li va despertar la passió per al transformisme. El primer transformista espanyol va ser Ernesto Folliers, i després ja va vindre Egmont de Bries. A més, una anècdota molt curiosa és que el transformista que se caracteritza per imitar a altres artistes, ràpidament també li van sortir imitadors. És a dir, Egmont de Bries tenia imitadors, és a dir, gent que imitava el que imitava, no? O sigui que són, d'alguna manera, ell és un dels pioners d'aquest tipus d'espectacles en Espanya. Fixa't que després, i a pesar dels moments històrics en contra, ha tingut etapes glorioses, i ha tingut el paral·lel de Barcelona, per exemple, ha sigut molt famós, entre d'altres, pels espectacles de travestisme, no? En el temps ha canviat molt la cosa, però com devia ser? Em fascina pensar com devia ser en aquell moment, no? És completament innovador, una manera d'actuar completament innovadora. Sí, era una cosa moderna. Inclús, vull dir, no podem pensar que fos una cosa molt extesa, no? Però dintre de l'espectacle de varietats no era infreqüent que actuaren transformistes. I ja en els anys 30, durant la República, la Segona República, en Barcelona, he detectat un lloc, un cabaret o un dancing molt conegut, que es deia La Criolla, on eren benvinguts, i enfront de La Criolla n'hi havia un altre que es deia Cal Sagristà, que ixe ja va ser el primer lloc específicament on anaven travestits. Travestits no només a actuar, sinó que entre el públic veus homosexuals que s'atrevien a travestir-se. És a dir, com el transformisme, d'alguna manera, en els anys 30 ja deixa l'escenari i va fent forats a aquesta paret. Sí, exactament. Pensa que també n'hi ha un quadre que és anterior, és de l'any 15, de 1915, un quadre de Gutiérrez Solana, que es diu Los Caídos, que és un grup de personatges que estan en un prostíbul, i un dels personatges està travestit, o sigui, es veu que és un home travestit. Són de les primeres manifestacions de... Juan Carlos Giner, tu investigació en la història del Munt de Bries, vas saber per què se duia la cocaïna al seu espectacle, o un dels seus espectacles? Bueno, el consum de drogues està molt extès en aquesta època. En aquell moment també? Sí, clar. Està molt extès, ja el consum de drogues, diguem-ne, comença a tindre presència mediàtica en la Primera Guerra Mundial. A partir de la Primera Guerra Mundial, en la premsa, fins i tot de Castelló, són bastant freqüents les notícies que fan referència a consum, tràfic de drogues, rebats policials, etc. Com era la cocaïna? Si ja estava establerta en la societat,
era una droga d'amagades, mal vista... No, a veure, en principi era un producte que es venia a les farmàcies, en totes les farmàcies. No, clar. Vull dir, totes les substàncies químiques que ens prenem són drogues. Són fàrmacs, és a dir, fins a 1918 eren de venda lliure i a partir de 1918 el que es demana per a la seva adquisició és recepta mèdica. I aquest és l'únic canvi que n'hi ha en aquesta època. I, a veure, és un tema de moda, vull dir, és un tema recurrent i per això, diguem-ne, en el cançoner no és l'única cançó, n'hi ha una altra molt famosa que es diu El tango de la cocaïna, que era la música del mestre Joan Viladomat, del mateix que va fer la de Fumando Espero, en lletra d'Amichatis i Bert, i és un altre couplet que es dia l'opio, en fi, n'hi ha un munt de referències. És el moment en què les drogues s'incorporen a lo que podríem anomenar la cultura de masses. A la societat en general. Parlem ara des del punt de vista sociològic. Una persona com Edmond de Bries és una persona que trenca els cànons establerts, que s'atrevís a trencar-los en públic, me referís, perquè en l'àmbit privat sempre ha sigut una altra història. Vull dir, el pes sociològic, com dius que al final fas una reflexió sobre aquest tema, de l'aparició d'Edmund o del treball d'Edmund, quin és? Quin és el punt de... quin és el valor sociològic que ha tingut aquest tipus de personatge? El valor és atrevir-se a desafiar la heteronormativitat fins a les últimes conseqüències, perquè una cosa, diguem-ne, és tindre un desig libidinal per al teu propi sexe i una altra cosa és integrar-te en un món bizarre, on vas vestit de dona. Cal dir que Edmond de Bries fora de l'escenari anava vestit d'home. I era homosexual? Sí. Sí. T'ho vinc a dir perquè n'hi havia altres travestis, almenys ben reflectit, que actuaven en les seues dones, que no vol dir que no foren homosexuals, vol dir que estaven casats. Ernesto Folliers estava casat i la seva dona formava part de l'espectacle. En el cas d'Edmond de Bries no, es coneix el que va ser la seva parella durant molts anys, que actuava també, era un dels ballarins, o entrava dintre de l'elenco. Del seu entorn i de l'elenco dels seus espectacles. Portava molta gent en els espectacles, va plegar... Molta. A més, per exemple... Va fer produccions importants. Sí, o sigui, ell va estar, per exemple, ja t'he dit, ell va actuar per tot l'estat, però un poc el lloc dels seus grans triomfs va ser el Teatre Fuencarral de Madrid, i ell en una de les vegades va estar 4 mesos consecutius fent doble funció diària. 4 mesos en Madrid, doble funció diària? Sí. Èxit clamorós. Sí. El llibre, Orgullo Travestido, es pot adquirir ara ja mateix, però el vas escriure fa 2 anys, estaves comentant abans de començar l'entrevista, això vol dir que després t'has embarcat en altres aventures. Sí. I per on van els altres tirs? Doncs tinc un llibre que m'he centrat en l'origen del problema de les drogues en Espanya, que està centrat just en els anys de la Primera Guerra Mundial, i he acabat fa no res la biografia d'un altre personatge de la mateixa època d'Edmond de Bries, d'una comtessa lesbiana, que probablement va ser de les primeres, a veure, sortir de l'armari, entre cometes, tal com ho coneixem avui, no, però sí, va ser de les primeres, si no la primera, en què se parlara del seu lesbianisme públicament, tot i ser una persona àmpliament coneguda en Madrid, almenys, i tant. Pues espero que vegin la llum prompte també. Jo espero que sí. I per què escrius? D'on te ve la inquietud d'escriure, Juan Carlos? No, bueno, a veure, jo és que no me considero un escriptor. És un investigador. Sí, exactament, vull dir, a mi m'agrada investigar, vull dir, no sé, he investigat sobre moltes coses, vull dir, no... Que és un poc conseqüència, no?, d'aquesta investigació, a lo millor. Sí, bueno, lo que me crida l'atenció, si me crida l'atenció una cosa, pues... No sé, jo sempre he pensat en, saps, l'exemple que va acabar exemplificant allò que la famosa teoria del caos, no? Allò que una papallona que maneja les ales en Àsia pot generar un tornado en Oklahoma o un maremoto en Califòrnia, no? Normalment
jo ho veig, no? La gran part de la gent pues, se fija en el tornado o en el maremoto, no? I les calamitoses conseqüències que això té. A mi el que sempre me crida l'atenció és l'aleteig de la papallona, no? De quina espècie era la papallona, on va aletejar exactament, com aquest aleteig ha acabat sent un maremoto. I doncs, bueno, buscar l'origen la gènesi, l'origen i les conseqüències dels fenòmens que després els mitjans de comunicació, sobretot, vos encarregueu de difondre i popularitzar. Bueno, t'he de donar les gràcies per vindre, que sempre serà molta feina. Ens ha fascinat, enhorabona per la feina que tu has fet i perquè ens has fet descobrir, a mi personalment, que per la tua culpa m'ha ficat a investigar, un personatge realment fascinant i una època que a través, a més, és que entra molt bé la història del moment, entra molt bé a través, per exemple, de les vivències del Munt de Bries. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Prenguem bona nota, i llegir l'Orgull de Travestido, que a més és molt ameno, molt agradable de llegir i a conèixer aquestes persones que han aportat a la història el que tenien en aquesta ocasió el seu art i la valentia de ser ell mateix.